Sí, bones tardes a tots i totes. Manel, tinc una queixa per tu. Jo aquí som el telonero, sempre he estat el primer. De totes maneres ha estat un verdader honor que es bauda, pues m'agafàs el lloc. Autoritats de Calvià, d'aquí, de més allà, gràcies tots els que s'hi heu fet per la memòria històrica i per la justícia. Calvineres i calviners, ciutadanes i ciutadans. Una vegada més som aquí per rendre tribut a tots aquells que varen creure en bons ideals. Jo voldria dir 3 coses. Una, a la presidenta i al vicepresident, que la democràcia és conflictiva i aposta a tenir instruments per arribar a bon port. Per tant, no mos ha de fer por res, cap conflicte. I també dir-vos que ara que quasi estan en el final del túnel, venen costes molt empinades, que no desistesquin, que segueixin endavant. Que segueixin endavant. I gràcies pel camí i la feina que heu fet. També vull dir una altra cosa. Sé que tots nosaltres tenim dret a sentir decepció pels polítics europeus. Jo crec que si els fundadors de la Unió Europea, Adenauer, Monnet, inclús ara més pròxim Jacques Delors, així quasi en el cap, estarien empaguits. I això mos fa molt de mal, perquè t'entra contra la llibertat i la pròpia humanitat. I també el polític que tenim ara a Madrid, que el poble li ha donat un missatge i donen voltes, massa voltes, i no el compleixen. Tenim motius per estar decepcionats, per estar desenganats. Jo mateix he estat i estic. Però hem d'estar alerta a el que deia el professor Elias Díaz. Alerta con aquellos trovadores, dulces trovadores del desencanto. Han de saber a on és el nord, perquè si no perilla la democràcia una altra vegada. I aquest desencant, d'una manera o de l'altra, l'han de suportar i mirar endavant. Avui, com he dit abans, tornem a ser aquí, en aquest bosc de la memòria, per recordar gent que jo no he coneguda, però sí he conegut els seus familiars, molts ja morts, i sí he conegut els seus nets, que molts són aquí. I espero que puguem venir molt d'anys i retre-los un homenatge com feim avui. Deixeu-me dir una pregària per ells, pels seus éssers estimats, els que els estimaren, i també per tots nosaltres. És una pregària laica. Vareu viure temps difícils, però també plens d'esperança. Vareu creure en la república, que duia la llibertat i la igualtat. La república va ser breu, però també la vostra vida va ser breu. Els fruits que deixàreu, plens d'ideals, varen ser profitosos. La vida és única, és sagrada. Ens pertany a nosaltres, a ningú més. Ningú té dret. Al cap i a la fi, venim en aquest món nus.
i ens n'anirem nous. Per què? Idò, per què? Aquesta terra és formosa, sense la maldat. L'home, quan aixeca la mà, ha de mirar els ulls de l'altre i ha d'entendre que no és un enemic i ha de cercar la seva mà per encaixar-la, no per altra cosa. En l'encontre, dar-se la mà en senyal de pau i que cadascú faci el seu camí fins al final en un acte d'humanitat. Així hauria d'haver sigut. Sapigueu que si us recordam no morireu mai. Adéu. Gràcies.